Un quart de galbes. Les notícies del dia amb Jordi Galbes. L'os de la música. Bon dia i bona hora. Gràcies per seguir aquí l'essencial de la informació. Avui, divendres 18 d'octubre del 24. Avui 5è aniversari dels aldarulls a la plaça d'Urquinaona. Dia revolt com el que vam tenir ahir, amb pluges. Algunes podran ser molt intenses al Pirineu, a la Catalunya Vella, a la vegueria del Camp de Tarragona, a Mallorca i a Menorca. Per trobar un bon sol haurem d'anar al País Valencià, com qui diu, de Sagunt cap avall, on encara sembla que sigui estiu. La màxima la tenim avui a l'Horta de València, 24 graus, 23 graus a la Costera, 22 a Alacant i Benicàssim, 21 graus a l'Alguer, a Sardenya i també a Peníscola i a Eivissa, 20 graus a Palma i Menorca, però també al Garraf, 19 graus a Tortosa, Tarragona i Reus i a Barcelona, Cap i Casal, 18 graus al Segrià, a Gandesa, a la Serra de Serrans, però també a l'Empordà, 17 graus a Manresa i Perpinyà, 15 graus a Cervera, 13 graus a Ripoll. La màxima més petita doncs és digna d'esment, 4 graus a l'Aran. És també en aquesta vall occitana on tindrem la mínima de tot el país, 0 graus. Sí, quan l'aigua es congela. Són les 7 i 2 minuts i Catalunya ja fa estona que treballa. Com us deien, avui fa 5 anys dels aldarulls de la plaça Urquinaona. Els aldarulls a la plaça Urquinaona, de quan els Mossos d'Esquadra del govern de Quim Torra, del govern de Junts per Catalunya, d'Esquerra Republicana de Catalunya, van carregar, van apallissar, van reprimir els nostres joves independentistes que protestaven. Per què protestaven? Per la sentència contra els presos polítics. Quins presos polítics? Doncs uns presos polítics de Junts i d'Esquerra que havien decidit passar de ser presos polítics a ser polítics presos. Aquesta data és una data molt important. Per què? Doncs perquè determina el trencament definitiu entre l'independentisme popular i els partits falsament independentistes. Els partits processistes, que per una banda volen els vots dels ciutadans partidaris de la independència i al mateix temps volen viure de què? D'administrar Catalunya per major benefici d'Espanya i de la casta política espanyola. En seguirem parlant la setmana que ve, però avui és l'aniversari d'aquest dia, d'aquests dies de no retorn dels aldarulls de la plaça Urquinaona. Israel ha mort Yahya Sinwar, el líder de Hamas, responsable de la matança del 7 d'octubre del 2023 i representant del sector més radical del terrorisme palestí. Pel que sembla, la mort ha estat fortuïta, és a dir, ha estat per sorpresa, ha estat conseqüència d'un de tants combats entre la infanteria israeliana i els milicians palestins durant una patrulla rutinària a prop de Rafah, a la part més al sud de la Franja de Gaza. Sí, la part que toca la frontera egípcia. Espanya, per la seva banda, continua la batussa política entre el PSOE i el PP a propòsit de l'actuació del fiscal general de l'Estat, Álvaro García Ortiz, acusat d'un delicte de revelació de secrets en haver fet pública una informació que perjudica Alberto González Amador, parella de la presidenta de Madrid, Isabel Díaz Ayuso. Aquesta nit, des de Brussel·les, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, defensava amb contundència l'actuació del fiscal general i reclamava a Alberto Núñez Feixóo la dimissió de Díaz Ayuso. També hem de dir que s'han conegut nous detalls escandalosos i sucosos vinculats amb José Luis Ábalos, sí, el fill del torero. Segons publiquen diversos mitjans, la coneguda Jèssica, parella de l'aleshores ministre i secretari d'organització del PSOE, hauria gaudit no només d'un lloc de treball, com s'havia dit fins ara, sinó també d'un segon lloc de treball, d'una segona feina, o millor dit encara, d'una segona remuneració, perquè no anava a la primera feina, imaginem que tampoc anava a la segona. En aquest cas,
Es tracta d'un càrrec que depenia directament de l'actual vicepresidenta del govern i ministra d'Hisenda María Jesús Montero Cuadrado. Perdó. A Catalunya es confirma el que ja molts ja havíem dit i repetit a les xarxes socials, que l'acudit de Joel Díaz sobre el nom d'una filla de la política Sílvia Orriols no és cap delicte. El Consell de l'Audiovisual de Catalunya ha dictaminat que no observa, i faig una situació, cap vulneració de la normativa audiovisual. Final de la citació. Esdevé preocupant l'afany d'Aliança Catalana per erosionar el ja malmès dret a la llibertat d'expressió que tenim a Catalunya, una actuació que només respon a interessos electorals i que no contribueix de cap manera a la convivència democràtica en un país tan complex com el nostre i amb una destacable història de llibertats com és la història de la nació catalana. Esteu sentint Un quart de galbes. Determinats conflictes semblen calmar-se o estar més a prop d'una situació de treva, de major serenitat, com el conflicte d'Israel, mentre que d'altres enfrontaments, com els de la política espanyola i catalana, s'estan incendiant per moments. Tot plegat fa de mal dir, però alguns mitjans de comunicació, alguns mitjans internacionals assenyalen avui que la mort de Yahya Sinwar podria, subratllem el verb en condicional, potser, si tenim sort, potser podia permetre passar una nova fase. La mort del cap de Hamas podria marcar el començament del final de la guerra de Gaza. S'han argumentat fins a la sacietat arguments de tota mena a favor del bàndol israelià i del bàndol àrab. S'ha fet sentir tota mena d'arguments dels que pensem que en les guerres, en general en totes les guerres, però en aquesta en especial, no hi ha cap argument vàlid, cap raó, cap justificació per a la guerra. El dret a l'existència d'una llar per al poble jueu, és a dir, Israel, hauria de ser compatible amb les reivindicacions àrabs, encara que des de l'any 1948 semblen dos drets, els dels israelians i els dels àrabs, dues legitimitats irreconciliables. I que des d'aleshores la guerra pel dret a l'existència, doncs la veritat és que l'està guanyant clarament Israel. Per què? Doncs perquè respon en contundència a la intransigència política dels partidaris d'un estat palestí. Els que diuen que hi ha d'haver un estat des del riu fins al mar, és a dir, són els partidaris de l'establiment d'un estat palestí, però sobre les cendres de l'actual societat israeliana. Europa i els Estats Units no poden de cap manera oblidar, o fer veure que estan oblidant que l'establiment de l'estat jueu fou una concessió internacional occidental, europea i americana, entesa com una reparació de les potències guanyadores de la Segona Guerra Mundial davant del genocidi de l'Holocaust nazi contra el poble jueu. Un genocidi del que van participar molts altres estats col·laboracionistes amb l'Alemanya nazi. No només va ser Alemanya la responsable de l'Holocaust. També ho va ser la Itàlia de Mussolini, la França del mariscal Pétain, l'Espanya del general Franco. Mentre les autoritats de l'Iran asseguren que la mort de Yahya Sinwar reforça l'esperit de resistència per aconseguir l'alliberament del poble palestí, la majoria dels experts internacionals veuen en aquesta mort una oportunitat per reclamar a Israel que es doni per satisfeta i comenci a sentir-se segura dins de les seves fronteres. Que comencem a pensar directament en arribar a la pau. Molt sovint a la premsa, hem de distingir clarament el que són reivindicacions legítimes, queixes, plets, conflictes, que demanen ser conciliats, ho hem de distingir de la pura i dura manipulació política que només busca la propaganda, que només busca sortir als mitjans. M'estic referint al famós cas del violant, a propòsit d'una broma sobre el nom d'una filla de Sílvia Orriols. I subratllo que va ser una broma sobre el nom d'una filla i no sobre la filla.
En tot cas, el CAC, el Consell de l'Audiovisual, ha desestimat la queixa en una carta de resposta al secretari de Mitjans del Govern, Carles Escolà, el qual la setmana passada havia demanat que s'actués immediatament davant del comentari de Joel Díaz en un podcast de La Sotana, que, com sabem, és un podcast que es fa de manera privada i que no té res a veure amb els mitjans públics. Sílvia Orriols té 5 fills, tots menors d'edat, i tots duen orgullosos noms medievals. Guinadell, Caral, Violant, Peronella i Fortià. Aquesta circumstància va motivar burla per part de Joel Díaz, el qual va fer entendre que trobava tots aquests noms fora de lloc. Per què? Doncs perquè podien dur a bromes, com la que ell mateix va fer. Estan violant el violant, va dir. La broma va merèixer una resposta indignada per part de Sílvia Orriols a través de Twitter, que va dir textualment a Joel Díaz: ets un desgraciat i el que, em falta l'ortografia, has dit avui de la meva filla ho pagaràs. Un llenguatge impropi d'una representant política que va inflamar immediatament els seus seguidors per la seva banda, però per l'altra va generar a les xarxes socials una escandalera i un victimisme que buscaven el rebuig buscaven el rebuig dels seguidors més intransigents d'Aliança Catalana. Algunes persones van argumentar que s'estava fent algunes persones van argumentar que s'estava fent apologia de la violació d'una persona menor d'edat. És a dir, que aquesta broma el que estava fent era demanar la violació de la filla de Sílvia Orriols, quan en realitat només és un joc de paraules i tothom sap que no s'estava fent apologia de cap violació. El conflicte no hauria hagut de tenir més transcendència, com quan l'espanyolisme més radical va fer mofa de la filla del president de la Generalitat, Quim Torra, una persona que va néixer amb espina bífida i del que l'espanyolisme se'n burlava pel seu aspecte físic. Però Sílvia Orriols va entendre que una actitud incendiària la beneficiava políticament. Les persones que i aquí sí que m'incloc, vam discrepar, doncs vam resultar insultades en nom de què? Doncs de la bona educació. Se'ns va dir de tot en nom de la bona educació. Aquesta és la paradoxa, la doble moral d'Aliança Catalana. I el conflicte va acabar assenyalant el que realment es pretenia. Tothom ho veu, retallar la llibertat d'expressió. Reclamar que només es pot estar o totalment a favor o totalment en contra del discurs vociferant d'Aliança Catalana. Com si Aliança Catalana no tingués molta raó en molts dels plantejaments que té. Però que li donem la raó a Aliança Catalana en molts dels plantejaments que té, no vol dir que li hàgim de donar la raó en tots els plantejaments que té. Fa del greuge i de l'ofensa pròpia el motor polític de la seva actuació. Un motor polític il·legítim, perquè s'estan erigint com a centre del món i jutges de la bona educació, del bon comportament. Només els simpatitzants de Sílvia Orriols tenen tot el dret de dir-la grossa perquè són els ofesos. Com va afirmar en un compte anònim una persona, i cito, pagar o insultar per un fill és la legitimació somniada de qualsevol persona que té ganes de pagar o d'insultar. Clar, si realment te'n mors de ganes només falta que et peguin o que insultin el teu fill. Perquè aleshores tens via lliure, està tot justificat. Totes les barbaritats es poden dir o es poden fer. Els fills i les filles de tots aquests pares i mares que parlen de respecte i d'educació, ara que han passat els dies, haurien de tornar a llegir tots els insults, totes les barbaritats que van escriure a Twitter.
no enganyen a ningú. I els seus fills i filles ara potser són petits, però no són idiotes. I saben perfectament que tot això és un joc d'hipocresia, que només és una excusa per fer el salvatge. A cada tuit ho demostren. Els agrada l'escandalera, el catastrofisme. Dir que s'ha de perseguir judicialment una persona que ha de perdre la feina. De moment no li han demanat la pena de mort, però podria ser. Tots aquestes persones ofeses fan veure que es preocupen molt per les criatures, no és veritat? Si es preocupessin per les criatures, no donarien l'espectacle que estan donant. Com a societat catalana a Twitter, tots plegats vam oferir un espectacle lamentable, caspós, de tercer món, tronat. Tots plegats semblàvem islamistes histèrics. Sí, com es posen els islamistes d'histèrics quan algú es caga en Mahoma. Per què? Perquè algú els havia tocat l'orriols i tocar l'orriols és com fer burles de Franco o de Stalin, i l'orriols no és sagrada. Tampoc ho és Franco o Stalin. Els partidaris d'orriols perden la xaveta en contra de qualsevol persona que gosa dir que no hi està d'acord. Tothom sap que si la broma hagués estat sobre la filla de Joel Díaz, no hagués passat res. L'humor és de tothom, i és diferent si és d'una persona o és d'una altra, i és intransferible. L'humor és una cosa molt íntima. L'humor és llibertat. Els malvats no riuen mai, només fan mala cara. Sílvia Orriols no pot presumir de model d'humor, perquè només fa mala cara. Jo personalment he conegut malalts terminals de càncer que es burlaven de la seva pròpia malaltia. I també he conegut persones que es burlaven d'amagat de la dictadura. Jo vaig ser d'aquells que ens van educar en allò que cantàvem de Franco tiene el culo blanco. Riure era alliberador, és contradictori, perquè ens riem de les desgràcies dels altres, de les nostres i de les dels altres, i no quedem gens bé quan ens riem de les desgràcies dels altres, però ho fem. Excepte els hipòcrites, tots admetem que un dia o un altre hem rigut moltes vegades de les desgràcies dels altres. Sí, pots riure de la cara d'idiota del Galvez, de la panxa del Galvez, per exemple. És clar que te'n pots enriure de les bestieses que escriu o que diu el Galvez, sí. Es pot fer humor de tot? La resposta no és fàcil, però el que sí és segur és que si no es pot riure de tot, qui ho determina? Què és el bon gust? Quina és l'educació? La teva? La meva? Ningú, jo tampoc, per dir-li a la gent, per dir-li als altres del que poden riure i del que no poden riure. Hi ha gent que haurien de pensar 2 cops, pensar una miqueta, qui s'han pensat que són per dir-li als altres el que poden i no poden fer, sobretot per quan és una cosa que no és il·legal, com s'ha demostrat amb això del CAC i es demostrarà en la denúncia davant del jutge. No és que tots vosaltres us pugueu enriure de mi, és que ho fareu igualment si us dona la gana, perquè jo no ho podré impedir. I això passa des que el món és món. L'humor és llibertat, i sense llibertat no hi ha societat, no hi ha convivència possible. En fi, amics i amigues, són les 7:19. Us desitgem molt bon cap de setmana, fins la setmana entrant. Us demanem, per favor, que us subscriviu a l'Aixeta perquè podem continuar aquí cada dia explicant-vos l'actualitat, dient-vos el que no us diu ningú més. Us he informat en canal obert, enfrontat als nostres partits polítics actuals i convençut del futur de Catalunya. Disconforme, incòmode, malcontent, ja en coneixeu, l'os de la música.